El canvi dels contenidors serà un dels aspectes més visibles del nou contracte de servei de neteja viària i de recollida d'escombraries de les Franqueses del Vallès. Es passarà de contenidors bicompartimentats, on hi ha un espai per la resta i un per la matèria orgànica, a dos contenidors separats. A més, hi haurà un augment d'espais de recollida selectiva, passant del 30 al 50% d'espais que tindran totes les matèries. És evident que ampliant del 30% de les zones completes al 50%, arribarem a molta més gent, arribarem a molta més població i, evidentment, el reciclatge serà superior i el cànon de retorn que rebrem també. El contracte preveu una inversió nova pel que fa a la maquinària de neteja viària o de la recollida de residus, amb elements com un camió intel·ligent. Pel que fa a la recollida selectiva, es prescindirà del servei del Consorci de Residus del Vallès Oriental i només el servei de deixalleria dependrà d'aquest ens. Nosaltres el que volíem era tenir una mica la ciutat ordenada, amb tots els tipus de contenidors iguals, poguem-ho gestionar nosaltres, una mateixa empresa que ho pugui gestionar tot, controlat per l'Ajuntament, amb això guanyem amb eficiència i amb eficàcia. Aquest és un dels contractes més importants que té l'Ajuntament, amb un volum d'uns 17 milions d'euros. En un principi és per 8 anys, ampliable 2 anys més en base a les millores que es puguin realitzar. La iniciativa es va aprovar en el ple del mes d'abril amb els vots de CiU, PP, PSC i ELFC, que representa 14 dels 17 regidors que formen el consistori.